m'atreia molt venir a veure què feien i venia tant un cop a la setmana, cada 15 dies, i em va començar a entusiasmar tot el projecte que tenien entre mans. Aleshores, quan em vaig jubilar, jo soc mestra, era mestra, no era professora, era mestra. Aleshores ja vaig dedicar el 100% al treball aquí, com a voluntària, com a persona ja gent gran. De fet, a la mediateca tot el grup som gent gran. Una de les coses que em va agradar molt a mesura que anava venint era el bon ambient que hi havia. Sempre hem fet un bon equip com a col·lectiu de gent gran. El fet de venir a treballar en projectes que et fan molta il·lusió, hi ha una cosa humana que és molt maca, que és conèixer persones intel·ligents, persones interessants, persones amb les quals superes reptes, que dones i et donen. Té un efecte tornada, de donar i tornar, i això et fa mantenir molt viu.